Idees per a padres en apuros, això és fantàstic. Aquest llibre no l'he llegit, però crec que us pot fer molt de servei en aquests dies que esteu aquí. Com ho he adorat, tus hijos. Potser no són els apuros que estem passant ara quan esteu amb els vostres fills aquí, tots ben posats, no? Però... Jo no descartaria, fer una ullada.